A Catalunya recullen cada any unes 135.000 tones d'envasos lleugers. La major part estan fets en plàstics de diversos tipus, que es poden reciclar per obtenir nous productes. El Centre Català del Plàstic, una entitat associada a la Universitat Politècnica i ubicada a Terrassa, estudien les propietats i prestacions dels materials obtinguts a partir de plàstics fora d'ús. Tots els plàstics es poden reciclar, però com que es fonen a temperatures diferents, cal separar-los primer per tipus. Amb les ampolles, després d'utilitzar-les, els tirem en el contenidor groc i aleshores el que es fa és un procés de separar per tipus de plàstic, això va a un reciclador i s'obté, per exemple, d'aquest del PET, s'obté aquestes escames, que són escames de PET per fabricar altres peces. Nosaltres aquí hem estudiat les seves propietats, veiem que és un material que té una gran capacitat de deformació, encara manté molt bé les seves propietats i després es poden injectar peces, com ara aquesta, o també es poden fer fibres per fer samarretes esportives. A l'empresa Rua Papel Gestión de Sant Andreu de la Barca hi arriben plàstics d'origen industrial o municipal. En el primer cas són principalment peces i objectes fora d'estoc, defectuosos o simplement trencats. La gestió correcta d'aquests residus permetrà que altres empreses els reutilitzin per fabricar nous productes. L'experiència del personal els permet identificar cada tipus de plàstic a partir del color, olor i flama que fan quan es cremen. Quan el material prové de la indústria acostuma a arribar net i ben classificat. En canvi, quan prové de les deixalleries o contenidor groc, no sempre s'ha separat bé, o potser s'hi han llançat materials de difícil recuperació. Això provoca una feina extra que pot arribar a fer no rendible la recollida per reciclar-lo. Després ens ve aquest material a nosaltres i t'ajuntes amb un contenidor que hi ha un popurri i una barreja de plàstics impressionant, que trobes polietilens, poliestirens, polipropilens, tot barrejat, amb materials que serveixen i materials que no serveixen, que porten inserts metàl·lics o peces d'altres materials que no són plàstics. Llavors, clar, el cost de manipulació que tenim nosaltres és tan gran que moltes vegades no val la pena dur a terme la valorització d'aquests residus. Segons l'Agència de Residus, la popular campanya Envàs on vas ha permès revertir la tendència dels últims anys, en què havia augmentat el percentatge de materials impropis en el contenidor groc. Ara se situa en un 27%.